Hola a totes i tots, som en Xavier López, formador d'Epstein, i anem a veure amb aquest nou tutorial de Google Calendar. El que ens toca veure ara és aquesta rodota dentada que és de configuració del Google Calendar. Si pitjam, primer ens surt un petit menú on tenim configuració, paperera, allà on trobarem tots els esdeveniments que hem eliminat. Jo, per exemple, no tenc cap, en surt diferents calendaris. Dins aquell mateix menú tenim densitat i color, podem canviar els tipus de colors i densitat que ens dona per defecte Google Calendar. Jo el deixo amb aquesta opció que m'agrada. I també puc imprimir i obtenir complements. Anem directament a configuració i el primer que ens surt és tot aquest menú aquí a l'esquerra, que si anem baixant cap a baix tenim les diferents opcions: idioma i regió, el format de data, format d'hora, la zona horària, vale? Com sempre nosaltres agafam la de centre d'Europa. També podem mostrar un rellotge mundial que ens sortirà, configuració dels esdeveniments de 60 minuts, si volen reunions ràpides. Després, establir permisos predeterminats per als convidats, vale? Convidar altres persones, i veus? Modificar l'esdeveniment, convidar altres persones, veure la llista dels convidats. Això és si nosaltres creem un esdeveniment que el veurem més endavant. Afegeix invitacions automàticament, notificacions, vale? Se poden fer notificacions, desactivar, notificacions d'escriptori o alertes. Sempre deixem aquesta opció d'alertes. Després tenim opcions de visualització, mostrar els caps de setmanes, mostrar els esdeveniments que nosaltres hem dit que no volem seguir, mostrar el número de setmana, mostrar els esdeveniments breus en la mateixa mida que els esdeveniments de 30 minuts, reduir la brillantor dels esdeveniments passats, mostrar els calendaris a un costat de l'altre de la visualització del dia. Després podem triar si volen començar la setmana en dissabte, en diumenge o en dilluns. Nosaltres tenim en dilluns. Defineix la vista personalitzada, la deixem nosaltres en 5 dies, i si tenim cap calendari alternatiu, com podria ser el calendari xinès, hebreu, islàmic, nosaltres tenim cap. Després, esdeveniments de Gmail, si s'afegeixen esdeveniments de Gmail en el meu calendari, i aquí poden només jo. Després aquí podem definir el nostre horari laboral, vale? Aquí el podem activar o desactivar, podem seleccionar els dies que fem feina, per exemple jo he desactivat dissabte i diumenge, i podem triar els horaris que fem cada dia de la setmana, podem veure. I aquí és l'ubicació de feina, que només l'administrador el pot fer, i si activem les dreceres de teclat. Aquí ja hem vist tot aquest menú. Aquí, igual que abans, tenim l'opció d'afegeix un calendari, les diferents opcions. Tenim importar o exportar un calendari i la configuració dels meus calendaris. Jo clicant a dins del meu calendari puc canviar el nom, la descripció i unes configuracions més personalitzades damunt del meu calendari. Inclús afegeix a persones que en un altre apartat veurem com se pot fer. També els tipus de notificacions que volem ja per defecte del nostre calendari. També podem donar permisos d'accés, compartir amb altres persones, notificacions, tot el que hem vist ara en aquest menú de la dreta el tenim aquí més petit, inclús suprimir un calendari. I els diferents calendaris que tenim els podem amagar. Clicant aquest ull s'amaguen. Com tenim un parell, com és de festius d'Espanya, que en l'anterior vídeo l'hem amagat. I veus, també podem amagar un calendari, perdoneu, clicant aquesta etiqueta o no. Veus, per exemple, aquest de directori d'usuaris, que hi ha una tasca, i el puc que no s'apagui i que s'apagui. I fins aquí aquest nou tutorial de Google Calendar.